Avui, com sabeu, la sessió sobre l'administració ètica i tenim la sort, perquè sempre és una sort, que ens acompanyi la doctora Begoña Román. Ella és, com heu vist en els documents, els teniu al correu electrònic, han anat una mica tard, però els trobareu al correu si no els heu vist encara, i hem fotocopiat la part del currículum i el guió de la sessió perquè la pugueu seguir bé, que és aquest document que us hem donat a l'entrada. La doctora Román és doctora en Filosofia per la Universitat de Barcelona. Actualment és professora de la Facultat de Filosofia en aquesta mateixa universitat. És membre del grup de recerca consolidat per la Generalitat Aporia, Filosofia Contemporània, Ètica i Política. És presidenta del Comitè d'Ètica de Serveis Socials de Catalunya, vocal del Comitè de Bioètica de Catalunya, membre del Comitè de i membre del Comitè d'Ètica Assistencial de l'Hospital Clínic. També és membre de la Comissió de Seguiment del Codi Ètic de la Federació Catalana d'ONGs pel Desenvolupament i té una llarga trajectòria en l'àmbit de l'ètica, que és bàsicament la seva àrea d'especialització, aplicada sobretot en la docència, en diferents màsters i postgraus. L'any passat vàrem fer una sessió com aquesta en el curs Obrim Finestres, us asseguro que va ser superinteressant i per tant espero que la gaudiu molt. Fins ara. Molt bon dia, se'n sent bé? Sí? Gràcies, Mònica, per la presentació i per la renovada confiança. Jo tinc l'interès de fer-vos pensar, perquè de seguida que veureu que comencem a seguir el guió, tinc moltes coses a dir-vos, però també tinc ganes de que us feu el grup si treballeu vosaltres. Així que vaig estar més o menys una horeta dient moltes coses i l'objectiu no és que agafeu els apunts ni estigueu, sinó senzillament que les idees principals sí que vagin quedant, perquè el que voldria és que s'entengués molt bé que l'ètica és fonamentalment deliberació, ponderació, espais de reflexió plegats i prendre decisions com a organització i després avaluar l'eficiència i les conseqüències i els impactes d'aquestes decisions. No? Per tant, vaig a seguir molt el guió que teniu perquè aniré dient ara dic això, ara dic això. I al final són un munt de conceptes, però després en els grups que treballarem m'interessaran dos o tres que jo diré, bueno, això és el que m'interessa que treballeu. Val? Per tant, l'objectiu és pensar què és això de l'ètica per a després aplicar-ho a la meva vida quotidiana en general, però en particular a la feina al servei de l'administració pública i del ciutadà. Val? Bé, primer de tot, a mi m'agrada sempre començar per aclariments conceptuals. Això d'administració ètica, què vol dir? No és només una administració que s'autoconcep com una bona administració responsable, ni molt menys que se limita a seguir la llei. La noció de l'adjectiu aquí d'ètica és una miqueta diferent a merament moral. Per què? Perquè la distinció que farem entre ètica i moral, i jo he dit administració ètica, la distinció que fem és que l'ètica és pensada i la moral és viscuda. La ètica és pensada i la moral és viscuda. Quedeu-vos amb aquesta magnífica intuïció que va expressar molt bé Aranguren. I això perquè és important recordar-ho? Perquè les morals són productes culturals, relatius als contextos històrics, i el nostre context és fonamentalment accelerat. De manera que les morals canvien molt, s'estan renovant contínuament. Llavors, aquí veureu que el que jo li demano a l'ètica és criticar les morals amb l'objectiu de veure si s'han de mantenir, si s'han d'abandonar perquè eren fruit d'un prejudici històric o d'una necessitat històrica però no suficientment pensada, o bé s'han de crear altres morals. Aquest és un tema molt important. S'han de crear morals. Perquè l'ètica és una reflexió crítico-racional sobre les morals. I què són les morals? Hàbits i costums. Mos mores vol dir això, hàbit i costum. I l'ètica és filosofia moral, però no només com a disciplina que fem quan estem a la facultat, sinó en societats com les nostres, que són vertiginosament canviants, s'han de prendre decisions sobre si determinats hàbits i costums s'abandonen, per molt arrelats que estiguessin en la solera i en la tradició, perquè ens hem adonat que això no és una manera correcta. No sé, ara penso en el masclisme, en el dret dels animals o en el dret del ciutadà a accedir als seus historials.
mèdics o el dret a la informació, però el dret a la participació, ens hem adonat que bueno, les noves lleis de transparència i de publicitat veien que el públic era espectador, però no protagonista. El públic era pacient, havia de tenir paciència, patia l'administració, però no participava d'una administració, no era el centre de la atenció, per molt que se proclamés així en els documents. Per tant, nosaltres hem de fer una reflexió crítico-racional sobre les morals perquè aquestes se queden obsoletes. Perquè cal abandonar-les unes quantes, regenerar-nes unes altres, mantenir-les unes altres i crear-ne de noves, crear nous hàbits i costums. Crear nous hàbits i costums. Clar, això per què? Perquè la moral és un producte cultural relatiu a aquest context. I d'aquest context he dit una cosa, que és vertiginosament canviant. Diré unes quantes característiques més, però m'aturo en aquesta. Per què una administració ètica i no merament una administració que compleix la llei? Doncs per a començar, perquè la llei, per garanties processals de com s'ha d'elaborar, està condemnat, com molt bé va dir Peces Barba, a ser com un gos corrent rere la realitat, intentant juridificar-la, apressar-la, va aquest gos amb la llengua fora i quan arriba fa tard. Però això no és perquè sigui un problema del propi funcionament de l'ordenament jurídic, que és lent perquè és burocràtic. No, no, és que moltes vegades les garanties processals, les garanties de que s'està fent bé, s'estan complint bé els processos i els procediments, obliguen aquesta ineludible lentitud. Tot i que a vegades també farem l'elogi de la lentitud. De seguida després parlarem de que a vegades les presses són males conselleres. Però l'ordenament jurídic no sempre estarà a l'alçada del temps. No sempre estarà a l'alçada del temps, per molt que ho vulgui fer. Però, a més, no estarà, per la seva constitució generalista, a l'alçada de les circumstàncies particulars d'una persona. I ahí és on l'ètica té avantatge. Perquè està atenent a la persona en particular, no només la generalització, està tenint en compte el particular concret amb carn i ossos, no a la persona jurídica ni a la persona física, sinó a aquesta persona amb noms i cognoms, amb una biografia, i a més és capaç de veure el que el legislador no pot veure i que si hagués vist hagués pensat d'una altra manera aquella legislació. I això, els que treballeu per a l'administració pública, que heu de complir la normativa, heu de ser els primers que us adongueu de la insuficiència de la normativa, de les altres interpretacions de la normativa sense haver-les de canviar. Això perquè fa una societat vertiginosament canviant. Però anem a altres característiques. Són societats, a part d'accelerades, són societats moralment plurals. És a dir, no compartirem el concepte de bo-dolent. Són societats en què la qualitat de vida, que és una vida bona, dependrà molt de les escales de valors que les persones tenen. Clar, llavors, quan estem parlant d'una administració ètica, de quina ètica estem parlant? Si vivim en societats moralment plurals on no coincidim amb el concepte de bo-dolent? I això és el que obliga a crear espais de reflexió, a deliberar sobre com se prioritzen, com se jerarquitzen els valors. Per posar-vos un exemple, en l'àmbit mèdic donem per suposat, i no està malament suposat, que la salut és el valor principal. Però quan tu estàs atenent a un pacient, el pacient no sempre considera que la salut sigui el seu principal valor. A vegades s'estima més fer una vida menys saludable, però que a ell li agrada més. Amb allò de que, com deia el Raimundo Amador, tot el que me gusta és il·legal, immoral o engorda. No? Normalment se tendeix a prohibir coses que o a considerar moralment censurables. Llavors, clar, en l'àmbit mèdic, quan el metge diu bueno, és que hauria de fer això si vostè vol estar sa, i diu, no, jo vull estar sa, però no tan sa com vostè voldria. I estem trobant-nos amb persones grans en residències queixant-se de, entre cometes, la tirania de la salut. Escolti, que als 92 anys me digui que he de menjar i que no puc menjar, als 92 anys vaig decidir que no fumaria fins als 80. Des de 80 fumo com un carreter perquè, total, ja he viscut el que volia sense fumar, no? I això ens costa molt entendre que la salut no sigui el principal valor per a aquesta persona, no? Viure en societats moralment plural significa viure en societats molt més complexes. I precisament parlem d'ètica perquè no està tan clar que sigui el bé i el dolent. Quan ho tenim molt clar no cal la reflexió.
Si cal aturar-se i pensar-ho és perquè no ho tenim tan clar què és el bé i què és el mal. Si això s'ajunta en societats vertiginosament canviants, doncs hi ha noves possibilitats d'intervenir que no sabem si això està bé o està malament. I ahir tenim la discussió garantida. El típic exemple de la gestació per subrogació, mal anomenada ventres de lloguer, etc. Només per posar-vos exemples de que cada dia hem de prendre decisions sobre si això és correcte o això és incorrecte, perquè no està tan clar. No me basta amb el sentit comú. Ahir Kant es va equivocar estrepitosament quan va dir saber què és el bé i què és el mal és tan fàcil com saber què és la mà dreta i què és la mà esquerra. Mira, no és gens fàcil i no és només de sentit comú. Perquè, a més, el sentit comú és d'una època i, per tant, determinat per la cosmovisió d'aquella època. Però, per últim, són societats, i aquest és el tema que m'interessa perquè estem parlant de l'administració pública, són societats del coneixement i tecnificades. És a dir, nosaltres treballem amb tècnica, treballem amb ordinadors, treballem amb ciència, i és una societat pensada i pensant, on la principal eina d'intervenció és el coneixement, perquè som professionals. I ho som perquè tenim coneixements. Saber és poder, i poder és responsabilitat. Per tant, la primera conclusió que m'agradaria que quedés clar és que quan parlem d'administració ètica parlem d'una administració que pensa, no només que fa, que pensa i contínuament està mirant la correcció del seu comportament i no merament se limita a estem seguint la norma. No només se limita a estem seguint la norma jurídica. Seguim. A més, si l'ètica és una reflexió crítico-racional sobre les morals, m'interessa molt que, dintre de la complexitat, distingim quatre ètiques. Perquè se distingeixen pel context i pel criteri que fan servir per prioritzar una decisió respecte d'una altra. Entenc per criteri el valor fonamental que considero que serà el que marca la diferència. El context i el criteri fan la diferència entre aquestes quatre ètiques. L'ètica personal, l'ètica cívica, l'ètica professional i l'ètica organitzacional o organitzativa. L'ètica personal, el context és el propi de la intimitat, és el propi de la privadesa de casa teva. Allà les decisions que prens, les prens des d'un valor fonamental, i aquest és el criteri, del que tu consideres qualitat de vida. A casa teva, tu prens les decisions des del que tu consideres que és la vida bona per a tu. I així una persona pren decisions del tipus tenir o no tenir fills, viure en el camp o en la ciutat, i si és vegetarià, vota un partit, practica o no una religió, i això no ens posarem d'acord en una societat moralment plural que fa bandera de tolerant. Aquí l'ètica personal és l'ètica, per tant, de la vida bona tal com la concep el subjecte des de la seva jerarquia de valors. El context és la intimitat, la privadesa i el criteri la qualitat de vida. En l'ètica cívica parlem no de l'espai privat, parlem de l'espai públic, aquell que hem de compartir amb persones amb què no compartim el concepte de qualitat de vida. Hem de compartir la ciutat. I aquí el criteri en l'espai públic, que és el seu context, no és la qualitat de vida. És la dignitat inherent a qualsevol persona, en qualsevol lloc, en qualsevol moment, i la justícia. El reconèixer-li que és un subjecte de drets entre els quals té dret a triar quina és la seva qualitat de vida. Malgrat que no coincideixi amb la meva. Ras i curt, per l'anècdota que us farà recordar la diferència, Fichte, un alemany del XIX, va dir-nos sortiu corrents dels partits polítics que us prometi la felicitat, perquè us farà molt desgraciats. El concepte de felicitat és de l'àmbit de la privadesa. El concepte de dignitat i de justícia és l'àmbit de la correcció de la mínima decència per a que després les persones tinguin la seva llibertat per triar el seu modus vivendi. Evidentment, primer dignitat i justícia i després qualitat de vida. Perquè el sàdic i el pederasta poden trobar qualitat de vida amb les seves pràctiques, però atenten contra el dret d'uns altres i, per tant, és una moral, la seva, no respectable, perquè no té cabuda en l'espai públic, perquè imposa la seva opció a un altre, no reconeix el mateix que està reivindicant per a ell a un altre, que són les seves víctimes. L'ètica cívica és l'ètica pública, és l'ètica de l'espai públic, l'ètica del ciutadà, no de l'home o persona o dona particular. Però, a més, tenim l'ètica professional, que ja no és la de la Maria a casa seva sent budista o practicant la meditació zen i sent vegetariana. Ja no és tampoc la Maria Martínez, ciutadana de la ciutat de Barcelona.
és la Maria que treballa per a l'administració pública en aquest departament D. I ha estat contractada per la seva qualitat de jurista, per la seva qualitat de pedagoga, per la seva qualitat de licenciat E, i té una categoria A que li fan responsable d'una sèrie de decisions. Aquí el criteri no és la qualitat de vida. El criteri és, evidentment, treballar per al servei públic, per tant, l'administració pública, per tant, la dignitat i la justícia. Però com a professional, no només com a ciutadà, se li demana qualitat del servei. I no hi ha qualitat del servei sense qualitat del cervell. Societat del coneixement. És professional, no només és un bon ciutadà. És un professional que té uns coneixements, té un poder, saber és poder, i per tant té una determinada responsabilitat. Aquí el criteri és la qualitat del servei, de la seva assistència al ciutadà. Això vol dir que som servidors públics, hem de servir-lo i hem de servir, és a dir, ser eficients. Ser útils en determinat sentit. Però a més, aquest professional serà diferent si està treballant en una administració pública amb uns pressupostos, amb unes determinades lleis, que en una altra administració pública amb uns altres pressupostos i altres lleis, o amb una organització privada amb uns altres pressupostos, amb una altra ideologia. Evidentment que jo soc igualment professora, però no soc igualment professora quan estic en una universitat pública que me posen uns horaris, que me posen uns horaris, tal, que quan estic en una universitat privada que me demanen un altre tipus de, a més, en les dues, amb una ideologia o conjunt d'idees de com jerarquitzen els recursos que no són meus privats. Doncs bé, en l'ètica personal el criteri és la qualitat de vida i el context la privadesa. En l'ètica cívica el context és l'espai públic i el criteri la dignitat i la justícia. En l'ètica professional el context és el sector dels juristes, dels pedagogs, dels sociòlegs, dels politòlegs. I el criteri és la qualitat del servei. I l'ètica organitzativa, igualment el context és el sector, però no només dels juristes, sinó al servei de qual estem. Per tant, no és el mateix el sector de la immigració que el sector de serveis socials, exactament no, el servei de finances o el servei d'educació. De manera que l'organització és l'orquestra sinfònica dels professionals, però han de compartir partitura, malgrat que no comparteixen instruments, segueixo una metàfora. Jo no puc passar-li al que toca el violí, ara toques tu el piano, però hem de posar-nos d'acord que el concert és per a piano, violí i altres orquestres. Per tant, jo he de saber quina és l'ètica de l'organització. Doncs bé, molta gent, i aquí ve part de la complexitat de la presa de decisions, no sap distingir aquestes quatre ètiques. I quan no les sap distingir, no les sap jerarquitzar correctament segons el context on està prenent les decisions. Quan estem treballant en l'administració pública, la primera és l'ètica cívica, dignitat i justícia. La segona és l'ètica de l'organització, perquè a mi no me venen els usuaris o els ciutadans o els pacients a buscar a casa meva per fer un treball d'autònom liberal. Van a una administració que jo represento. I ell no m'ha triat a mi, ha triat, i no sempre ha triat, un departament. Per tant, primer ètica cívica, dignitat, justícia, després ètica de l'organització, qualitat total es diu el seu criteri, qualitat total del servei que ens comprometem a donar, i perquè hi hagi qualitat total cal orquestrar els diferents qualitats assistencials del jurista, del treballador social o del metge o de la pedagoga. I en darrer lloc, però ha d'estar perquè un entra tot ell allà on va, l'ètica personal. L'ordre dels factors no només m'altera, sinó que m'adultera el producte. I jo he de saber fer un exercici d'autocontenció. I quan no puc fer l'exercici d'autocontenció de la meva ètica personal, potser he d'apel·lar a dret a l'objecció de consciència. O, en aquests dies estem parlant molt d'aquests temes, a la desobediència civil. Que jurídicament pot haver-hi un dret a l'objecció de consciència, però jurídicament no pot haver-hi un dret a la desobediència civil, perquè és una contradicció. El dret no pot acceptar que tu no obeeixis el dret. Ahir tenim motius de reflexió. Si jo sé distingir bé aquests quatre nivells i quin valor s'estic prioritzant. Moltes vegades, i malauradament no vull dir-ho perquè no és fonamentalment la majoria, però sí que hi ha una minoria que sona molt del tipus el que millor treballa, pitjor viu. La qualitat de vida és inversament proporcional a la qualitat del servei. Ras i curt, moltes vegades les persones que millor servei fan, que millor treballen, són les que pitjor viuen. Perquè no tenim polítiques de reconeixement de la dedicació de la persona
a la seva feina. No? Seguim. Quins són doncs, els principals missions o finalitats d'una administració pública? Doncs ho estic dient, dignitat, justícia i eficiència, perquè la qualitat total és eficiència del servei. Bé, anem a entrar-hi ara amb uns valors a l'alça. Últimament, en aquestes societats nostres, hi ha uns valors que s'estan reclamant més que altres per a l'administració pública. I quins són aquests? Doncs mireu, són precisament perquè som servidors públics, el concepte de servei implica no només una deducció de jo aplico la norma a aquesta persona en particular i tinc un protocol i aplico només el protocol. S'està reivindicant molt la necessitat de recuperar la confiança del ciutadà en les seves administracions. I la confiança se guanya fonamentalment des de la proximitat i des del coneixement. Em presento, saben qui sóc. I, evidentment, des de l'eficiència del servei. No basta de dir, ja hem cursat l'expedient, ja ho hem fet. Sí, aquesta és una part de del treball, però després és l'eficiència de per què cursaven això. No, no, ja està fet, ja està despatxat, el tràmit està fet, sí, però l'eficiència, el ciutadà no ve a fer tràmits, el ciutadà ve a que li resolguen un problema. Ha de ser una administració, en el millor sentit de la paraula, pragmàtica. Pragmàtica vol dir no que fa expedients i resol expedients, sinó que efectivament resol el problema que tenia el ciutadà. I això és la importància de l'avaluació dels impactes. L'avaluació dels impactes, no l'avaluació del que s'ha fet, sinó de les conseqüències del que hem fet. Per dir-ho molt breument, quan jo parlo d'ètica, estic parlant, com esteu veient, d'argument, quin és l'argument, en quin context, quin és el valor principal que estàs fent servir. Per tant, quan parlem d'ètica, estem parlant d'argumentació. Dóna'm raons. La moral és viscuda, l'ètica és pensada. La moral pregunta què haig de fer, la resposta és una acció. I evidentment que hem de fer accions. Però la part forta de l'ètica és per què ho has de fer, aquesta acció i no pas una altra, o una omissió, o no encara fas res. Si la moral és viscuda i l'ètica és pensada, si la moral pregunta què haig de fer i la resposta és una acció, l'ètica pregunta per què ho haig de fer i la resposta és un argument. Dóna'm raons. I un argument té 5 ingredients. Valors, amb més criteris fonamentals. Accions, què farem? Però anem ara més. Conseqüències. De bones intencions l'infern és ple. No només me basta quins són estos valors i quines accions han fet, sinó quines conseqüències has generat. Per cert, aquestes conseqüències són avaluades bé de valors. Com a bones o dolentes, des de quins valors? Des dels meus particulars o des del pacient que era el principal que tenia el problema? Una administració centrada en la persona, els valors són els de la persona i aquesta persona té un context. I aquella persona té una ètica personal també. Aquestes conseqüències tenen un context. Valors, accions, conseqüències, context, jo sóc jo i les meves circumstàncies. I a més, l'argument ha d'anar dirigit a convèncer, a que l'altra persona entengui. No només a despatxar-se citant les normes jurídiques amb les que m'estic basant, que a vegades emboliquen la troca perquè molt ciutadà, quan llegeix el que li ha arribat a l'administració, no sap ben bé el que li està dient l'administració, però l'administració ha fet la retaïla de normes en les que s'està basant la seva argumentació, donant per suposat que el ciutadà té l'obligació de conèixer les lleis i, per tant, ja saps que fent un link a l'ordenament jurídic pots saber si, sí, però la interpretació de la norma... En aquest moment hi ha uns valors en alça, com són aquest model centrat en la persona. Aquest model centrat en la persona, en l'acudit és fàcil, i en què estaven centrats abans? Quan cal posar de moda una administració centrada en la persona, un model centrat en la persona, en què estaven centrats abans? Doncs mireu, des de la més bona voluntat, estaven concentrats en nosaltres mateixos. I això no està mal, perquè cal pensar també nosaltres mateixos. Però després no cal oblidar que la finalitat, el que te legitima, és al servei de qui estàs. Doncs bé, darrerament, per qüestions de canvis morals, per qüestions de canvis legals, les noves lleis de transparència espanyoles i catalanes, hi ha uns valors que estan en alça. I són transparència i publicitat, reconeixement, apoderament, participació i innovació. Bé, deixeu-me dir que quan diem que l'administració ètica és una administració pensada,
En realitat volem dir que és una administració que també respon. I la pregunta no se la fa ella. La pregunta te la fa el ciutadà. Com deia el Benedetti, quan ens havien après les respostes, ens han canviat les preguntes. La pregunta no la fa l'administració i la contesta l'administració, la pregunta la fa el ciutadà des de la seva inquietud, la seva problemàtica, i per tant jo he d'atendre el context d'aquella persona. Això és una administració de major proximitat que necessitem invertir en ella perquè hi hagi confiança. Això significa un canvi cultural en la manera que tenim de treballar. Doncs bé, la transparència comença a ser un gran canvi cultural. Per què? Perquè t'obliga a donar molt més a conèixer qui ets. Tu no li pots dir, soc administració pública, confia en mi. Perquè el ciutadà que te pregunta és, dona'm raons per a confiar. Ja saps qui soc? No, no. Vull saber què fas. Perquè la identitat no és només el cognom o la identitat del DNI. La identitat ve per la teva història, la història que et precedeix, qui ets, què fas. Això obliga a presentar-se més en públic. Qui som, què fem. Per tant, una administració, de seguida ho veurem, ha de treballar, ara faré tres triangles, perquè intuïtivament se captin les idees que vull transmetre. Una administració ètica ha de tenir molt clar quina és la seva identitat. I ahir me serveixen els codis de valors, perquè són els criteris pels quals orientaré la presa de decisions. En l'altre vèrtex d'aquest primer triangle posaré espais de reflexió, aturar-se a pensar, no fer en un activisme desaforat. Aturar-se a pensar. L'administració ha de tenir espais on s'atura un a deliberar, a sopesar, perquè la pregunta ètica no és què és el bé i què és el mal, sinó quin nivell de risc estem disposats a assumir. Perquè prendre decisions és arriscar-se. Arriscar-se perquè no és a ciència certa segur que això l'encertarem. Perquè és molt més complex. Les quatre ètiques, els contextos, la persona, les nostres possibilitats, quin nivell de risc estem disposats a assumir. Prendre decisions és arriscar-se. I entenc per risc, probabilitat de perill i mesura preventiva per evitar-lo. Tinc l'obligació de reduir el risc i d'aminorar el problema. A vegades el problema no té solució. Però escoltar que té un problema i que aquest problema no té solució i per tant enfocarem per a pal·liatius, a vegades és part de la, entre cometes, solució. De manera que en el primer nivell de codi tinc qui vull ser, els valors pels quals em vull caracteritzar. Això són els valors. Característiques pels quals em vull, valga la redundància, caracteritzar. Són ideals que jo encarno, incorporo en la meva vida quotidiana, transformant-los en hàbits i costums. Ahí està el codi orientant-me si jo vull ser qui dic, si jo sóc qui dic que vull ser. Després tinc espais de reflexió on allà deliberem, sospesem valors, accions, conseqüències, els impactes. Espais de reflexió on sopesar quina intervenció o acció serà la més adequada donat aquest context. Perquè a vegades les decisions són suficientment complexes per no deixar sol el professional prenent decisions. I tercera, haurem de fer memòria i avaluació de tot el que amb bona intenció volíem fer. Memòries i auditories ètiques. I ahir tenim una primera infraestructura ètica. Codis, comitès i espais de reflexió, memòries i avaluació amb indicadors de estem sent coherents amb els valors pels quals ens volien caracteritzar. Però a més, això el professional l'ajudarà. No només perquè no el deixen sol prenent les decisions, sinó perquè quan sap que s'està explicitant l'ètica de l'organització, jo sé què estic representant i a qui estic representant. Perquè a mi m'han educat, si he anat a una facultat o a una escola d'administració pública, m'han educat a ser interventora, m'han educat a ser jurista, m'han educat a ser... Però això ho he rebut a la facultat, ho he rebut a l'escola. Però l'organització, qui és l'organització? No és el cap que està en una cúspide amb una organització que és piràmide vertical jeràrquica.
Això ja no funciona, perquè la rapidesa de les dinàmiques socials, culturals, econòmiques m'obliga a un tipus d'organitzacions que no poden ser aquestes perquè se queden napoleònicament obsoletes, són del XIX. Hem de fer organitzacions molt més flexibles, però no deixar el professional ni a la seva arbitrarietat ni a la seva mera ètica professional. És una ètica de l'organització al servei de la ciutadania. I això obliga a crear espais on la gent es trobi i a crear eines per mesurar l'eficiència d'aquesta organització. En el segon triangle, per tant, el primer triangle, identitat-codi, en espais de reflexió, allà que pensem com ens volem presentar en públic. Per què ens volem que es coneguin? Qui som? És la pregunta per la identitat. Què diem que som? És la pregunta per la publicitat. I jo no faig eslògan publicitaris. Dic el que faig, no el que m'agradaria fer. Perquè si no, la confiança es perd. La publicitat d'una organització es presentarà per les seves memòries i per l'eficiència. I s'aprèn molt revisant la feina. I sobretot s'aprèn molt dels errors i les contradiccions. Però això implica una organització que no penalitza els errors i les organitzacions. Perquè una organització que no s'equivoca no és humana. És una organització o narcisista, o és una organització que enganya dient que no s'equivoca mai i això no genera confiança. Per tant, les polítiques de publicitat, les polítiques de transparència són una obligació de generar confiança perquè aquest sóc jo i a vegades cal demanar disculpes com a organització perquè ens hem equivocat. Però a més, cal tenir molt en compte de tant en tant sortir fora i preguntar què diuen de nosaltres, quina imatge tenim. Perquè a vegades nosaltres estem encantats de conèixer-nos, amb aquest narcisisme preocupant, estem encantats de l'eslògan publicitari o de les memòries que hem fet a la ciutadania, amb aquesta infoxicació que ara amb la llei de transparència s'ha donat a tots de volcar totes les dades però no hi ha manera de navegar amb calma, sinó que naufragues amb tanta quantitat de dades que estem posant. Hi ha dos tipus de censura. La censura que no dona dades i la censura que les dona massivament però no les permet interpretar o desgasta davant de la impotència de jerarquitzar o la contradicció entre unes i unes altres. No? Ahí cal una organització que pensi com se gestiona la transparència. Ara ho pengem tot? Ara és tot públic, però quant de temps me costa accedir a aquesta informació com a ciutadà? De tant en tant, per tant, necessito preguntar-li al ciutadà quines són les preguntes essencials, d'ahir la publicitat activa. Aquelles preguntes que siguin més demandades per el ciutadà tenen que estar en primer lloc. Clar, però a vegades tu saps com a organització que el ciutadà hauria de saber. Perquè si sapigués el que jo sé i ell no sap, i dubto que ho demanés, jo ahir tinc també una publicitat activa a la inversa. Jo tinc una responsabilitat de donar a conèixer això, però que ningú s'equivoqui, no per fer mal l'organització. Tu no pots llançar pedres a casa teva, perquè ens caem dintre d'ella. Jo, la reflexió crítico-racional no és criticona, no és revolucionària, és revisionista, és cuidadosa de la casa. Això és molt important que ho tinguem clar. Per tant, necessitem tenir criteris organitzatius per gestionar la confidencialitat. Què és confident i què és transparent? Què informació s'ha de donar perquè és d'interès públic, malgrat que al públic no li interessi? I què informació no s'ha de donar perquè no és d'interès públic, malgrat que el públic estigui molt interessat? Necessito criteris ètics. Qui vol saber què? Preguntes filosòfiques essencials. Qui vol saber què? Per a què? Proporcionalitat de la informació. Per a el que vol saber, amb la finalitat que vol saber, basta amb donar-li aquesta informació. L'austeritat en la donació d'informació, no la infoxiquis amb tanta informació. T'estava preguntant, això, li dones això? Per a què ho volia? Per a fer el pressupost de l'any vinent? Pues això és el que ha de saber. L'austeritat, la proporcionalitat de qui vol saber per a què. I ara vaig entrar en un tema que vaig aturar-me bastant,
Perquè això que he dit ara, bueno, és més reflexiu, teòric, de la importància de tenir aquest primer triangle resolt. Ara vaig a dos triangles més, que m'agradaria molt que a veure si ho explico bé, amb els triangles intuïtius. En un triangle tinc el model centrat en el ciutadà. Nosaltres no fem per fer, nosaltres fem per millorar la justícia d'un espai públic, la qualitat de vida de les persones i, per tant, aquests valors fonamentals de justícia, benestar i eficiència. No? Doncs bé, resulta que el model centrat en el ciutadà, no centrat en l'organització, a vegades és molt intuïtiu posar un exemple, no? Quan en els hospitals es diu el model centrat en el pacient, en què estaven centrats abans? Doncs són casos reals. En un hospital recentment construït, preciós, arquitectònicament magnífic, després d'un passadís de 10 metres, l'últim despatx, clínica o box, on atén, és traumatologia. Vull dir, normalment, per què no poses allà psiquiatria? No sé, que van millor que caminin i que arriben més descansa, però traumatologia a l'últim despatx, a qui se li acut això? Bueno, és que això ho vam llançar a sorts, perquè com que els metges no se posaven d'acord en quines vistes volien tenir, però en què estava centrat tu? El hospital ha de ser hospitalari, però està pensat els seus horaris per a que millor treballen els professionals. Evidentment que han de treballar molt bé els professionals, però aquí el centre està en el que està més vulnerable i més fràgil, que és el pacient. Això mateix està passant amb tota la qüestió de la finestreta única, no? En què està centrat? En cadascú que treballi molt bé i així nosaltres ho tenim superben, superben repartit. Educació, serveis socials, sanitat, serveis penitenciaris, financers... Bueno, quan aquesta persona té un problema, i us asseguro que té un problema social, té un problema de salut, té un problema d'educació, té un problema de tal, i li fas anar, té un problema i ara en té dos, l'agenda. Per tant, un model centrat en el ciutadà, què significa? Doncs anem al tema dels canvis de valors importants d'una administració ètica. Primer triangle, model centrat en la persona, del ciutadà. Dalt de tot, autonomia. És un subjecte que té dret a prendre decisions sobre la seva vida. No volem una administració biopolítica. És una paraula de Foucault que diu el control sobre les vides de les persones. Tu decideixes què és el que ha de fer la persona. És una administració que vol estar al servei d'uns valors fonamentals que són el valor de l'autonomia. No volem estats totalitaris. No volem el valor llibertat, no només per als liberals. El valor llibertat és la condició de possibilitat de l'ètica. No hi ha ètica sense llibertat, sense presa de decisions. Doncs bé, quan servim al ciutadà, no està perquè el ciutadà estigui absolutament sumís a les dinàmiques de l'administració. És per augmentar les capacitats de decisió d'aquell ciutadà. Per tant, és l'autonomia als que hem de servir. I això implica donar-li informació. Donar-li informació sobre les possibilitats que té per resoldre un problema. Segon vèrtex d'aquest segon triangle, l'única manera de saber quin és el problema que té un ciutadà i quines són les seves prioritats i les seves jerarquies és participació. I el tema de la participació és el tema del nostre temps. Sabeu que les noves unitats que s'estan creant les administracions són unitats de participació de la ciutadania. Però perquè la ciutadania participi, que ningú s'equivoqui. No només cal crear els canals. La gent cal que vulgui venir. I jo no vull anar si ja no tinc motius per fer-ho. Per tant, no només ens posem a fer canals, sinó també ens posem a pensar per quina raó la gent no ve i què tipus de gent no ve. Per dir-ho ras i curt, les participacions personals venen gent que tenen una determinada edat, que tenen una determinada disponibilitat del seu temps i hi ha un percentatge molt important d'edat que no participa. Bueno, ens ha acudit de dir la manera que participin és que el seu entorn és virtual. Aquesta gent no anirà de 7 a 9 a l'Ajuntament a discutir sobre tal cosa o no vindran a discutir perquè tenen altres prioritats a la seva vida. Tot això sense desconsiderar que estem en una societat d'individualisme liberal on la comunitat cal recuperar-la perquè no la tenim tan ben parada, no? Allò de treballar pel comú. Aquests són els impactes d'aquesta antropologia liberal jovesiana que hem heretat. No?
El cas és que nosaltres hem pensat, bueno, canals de participació són canals virtuals. Bueno, fantàstic, hem d'entrar-hi això, però treballa també per quina raó voldrà participar. Tu pots obligar a fer, però no pots obligar a voler fer. Ahí està el quid de l'ètica, en que la gent ho vulgui fer, no estigui obligat a fer-ho. Participació. I per últim, però no menor, empoderament. Crear capacitats. Crear capacitats. No donis per suposat que el ciutadà ja és ciutadà. El ciutadà se'l capacita. I, evidentment, se'l capacita a l'escola, però se'l capacita també amb el coneixement de les seves institucions, de les seves administracions. És enorme la ignorància que el ciutadà tenim de les nostres administracions, del nostre sistema, fins i tot dels nostres drets i deures. Doncs bé, per a que sigui possible aquest model centrat en la persona d'autonomia, participació i empoderament, cal un model de professionals i d'organitzacions. I això és l'administració ètica. Aquí parlàvem d'autonomia, aquí parlem de responsabilitat. No és una ètica de meres conviccions, Max Weber. És una ètica que respon. I quina és la pregunta? La que li fa al ciutadà, que són els seus problemes. Pensem perquè tenim problemes. Responsabilitat. Em faig càrrec. Carrego amb la realitat. On parlàvem de participació, què parlarem? De respecte, en el sentit etimològic de la paraula, que vol dir mirada atenta. Mira atentament. Una administració que té antenes, però no té antenes vigilàncies per a castigar quan no comets, quan comets el delicte. No, és una administració que no és només reactiva, problema reacciona, és proactiva i preventiva. I, per tant, és capaç de veure's venir el que no volem que vingui, que anticipa escenaris negres als que no volem arribar i, precisament perquè s'anticipa, gestiona millor el risc. I això és una organització pensada i pensant, que no només està apagant focs. És molt més atenta al context. I això vol dir mirada i escolta atenta, amb molta atenció activa. I on posaven crear capacitats, parlaré d'acompanyament. És una administració que se guanya la confiança perquè acompanya. No està ni empenyant el ciutadà per darrere perquè vagi on jo vull que vagi, ni empenyant aquí el ciutadà perquè vingui on jo vull que vingui. El posa al costat perquè estic al teu servei, però tinc una autoritat que me la dona el meu coneixement. Bé, últim punt que voldria tractar, molt concret, perquè això tindrà que veure amb la feina que fareu després vosaltres. Vull trencar la visió que es té dels conflictes d'interessos. Crec, ja me direu si m'equivoco, que quan es parla en el nostre país de conflicte d'interessos, es parla com algú té un problema d'incompatibilitats, de frau, i per tant és una visió dolenta del conflicte d'interessos. Dos, esporàdica, extraordinària, que de tant en tant tenim conflicte d'interessos, i tres, conflictes d'interessos jurídics. Vull trencar amb aquesta visió i vull reivindicar que el conflicte d'interessos és la vida. És inevitable tenir conflictes d'interessos i aquests no són dolents. Viure és prioritzar, és jerarquitzar. Hi ha conflictes, quan no ens posem d'acord en societats moralment plural, què se prioritza, què interès se prioritza. Conèixer és interès. No hi ha aquesta neutralitat escèptica. Coneixement és interès. Si conec és perquè m'interessa conèixer. De manera que el conflicte d'interès no és dolent. Per a començar, és inevitable. El que és dolent és com se gestiona o no gestionar-los. O gestionar-los prioritzant la meva ètica personal i no la del servei al ciutadà. A més,
Tenir conflictes d'interessos ni és dolent, ni és tan esporàdic o extraordinari, sinó que forma part de la vida quotidiana. Forma part de la vida quotidiana, gestionar prioritats, sospesar, ponderar. No és tan extraordinari, és molt més ordinari, valga la redundància. I per últim, no estic, és que treballant en el món de l'ètica no tenim cap interès en no tenir bones relacions amb els juristes, al contrari, treballem molt amb ells. Jo me llegeixo especialment les exposicions de raons d'una llei, perquè allò és la part més ètica que hi ha, que són el donar raons de per què aquest ordenament jurídic, aquesta llei. No? Però sí que és veritat que l'ètica té una sèrie de peculiaritats millors que l'ordenament jurídic. I un desavantatge, la desavantatge està en que l'ètica treballa amb, evidentment, la bona voluntat i treballa amb la ineficiència de, i si no ho fan, evidentment, l'Estat, l'ordenament jurídic, perdó, amb el seu monopoli de la violència per erradicar la violència, és molt més contundent i molt més eficaç. Multes si aconsegueixes que facin el que vulguis, apel·lant a la bona voluntat. No? És veritat que l'ètica i el dret no són iguals, hem de treballar a la part, però sí que és veritat que en la gestió que fan dels conflictes d'interessos a mi me posa nerviosa. Perquè consideren que el conflicte d'interessos sempre és un tema jurídic. I a més entre el món privat i el món públic. Vaig a fer, per tant, una lectura, diguem així, positiva dels conflictes d'interessos. Positiva perquè és inevitable, positiva perquè és ordinari i positiva perquè, precisament perquè som conscients de que tinc conflictes d'interessos, es podré gestionar. Mireu, el conflicte d'interessos no sempre és privat-públic, entre el món privat i el món públic. Pot haver-hi un conflicte d'interessos entre el públic i el públic. Mireu el que ens passa aquests dies en el procés. No és un conflicte entre privat i públic, és públic i públic, però quin públic? No és un conflicte entre privat, l'àmbit empresarial, i l'àmbit públic. És un conflicte d'interessos diferents que poden ser dintre del privat o dintre del públic. Què passa? Que en el món privat no hi ha conflicte d'interessos? I anem al tema. I què passa? Que dintre de l'àmbit públic no hi ha conflicte d'interessos entre l'administració local, l'administració o la diputació, l'autonòmica o la nacional estatal? Pot haver conflicte d'interessos dintre del mateix públic. Pot haver-hi conflicte d'interessos entre deures públics, el que anomenaré la doble lleialtat. A qui obeeixo? Molts de vosaltres us ha passat que us ha tocat treballar amb dos regidors i un diu A i l'altre diu no A i tu ets un assalariat. I tu vols, tens consciència de lleialtat institucional, però un regidor diu A i l'altre diu no A. A veure... Però altres vegades els conflictes d'interessos, anem al tema, no només són econòmics, on hi ha diners enmig. Què passa amb l'interessantíssim conflicte d'interessos ideològics? No estem discutint qui s'emporta diners o menys diners. Estem discutint la ideologia que hi ha al darrere, perquè tinc ètica personal. Què passa en les administracions locals, per exemple? En locals o en les autonòmiques, m'és igual, però a vegades dius, bueno, jo he estat treballant com a tècnic en aquest ajuntament, però alhora estic associat o inscrit en una determinada assemblea o en un determinat partit i ideològicament topem. Ahí hi ha un tema de tenir claríssims conflictes ideològics d'interès. No? I anem al tema més interessant, i és com se gestionen. Com se gestionen? Pues la primera és ser conscients de que es tens. Me preocupa molt que la gent no tinguem conflicte d'interessos. És veritat, i ara no faig broma, jo tinc una deformació professional i veig problemes morals a tot arreu. I, per tant, veig conflictes d'interessos a tot arreu. Unes vegades són aparents, no són reals, però són aparents perquè ja sé que tu no el tens, però la imatge que estàs donant... Per tant, no és real el conflicte d'interessos, és aparent, però jo gestionaria la reputació perquè, malgrat que ho esteu fent bé, des de fora s'hauria d'explicar millor perquè no s'acaba d'entendre com ho esteu prioritzant. Jo veig conflictes d'interessos a tot arreu, però jo no quan dic que tinc un conflicte d'interès o jo ahir veig un conflicte d'interessos, m'he adonat que la gent me mira malament. Però no és perquè jo estigui fent d'acusadora, no, no, jo dic, no, no, és que senzillament vull que ho gestionem.
I ara parlo dels meus conflictes d'interessos. Si jo escric un llibre i faig la meva assignatura i els meus alumnes compren el meu llibre, jo tinc un conflicte d'interès. I si el meu departament diu, bueno, clar, com la Romana ha escrit el llibre, ara tocarà posar en la bibliografia principal el llibre. Jo cobro drets d'autor. Estic, d'alguna manera, pressionant els meus companys perquè, si no trien el meu llibre, estan fent-me un lleig. Com gestiono el conflicte d'interès? M'estinc sense més de que els meus companys, el dia que decideixen quins seran els llibres que prioritzarem, ells ho trien. No, si faig un flaco favor, perquè diran, igualment t'hem de veure cada dia. I si no triem el teu llibre, malgrat que tu no hagis vingut a la reunió on triaven el llibre, igualment tu te sentiràs incòmode perquè no hauràs entès les raons. A vegades el conflicte d'interessos se centra en la persona que el té. I a vegades no cal centrar en la persona que es té, se centra en l'acció i la decisió. A vegades abstenir-se augmenta el mal. Vaig a posar-vos un exemple dels vostres, no ara del meu, de triar el llibre que jo he escrit. No? L'altre dia a l'Escola d'Administració Pública vaig fer una sessió que a mi em va agradar molt fer-la, en el que s'hi demanava, com ho faré ara vosaltres, que me diguéssiu què conflicte d'interessos teníeu. Hi havia un que sortia molt, i és quan jo haig de seleccionar professionals. Hi havia gent que feia contractació pública, quan seleccionava concurs públic, projectes, no? Bueno, sigui selecció de persones, sigui selecció de projectes, contractació pública, tenim unes rúbriques de valoració, no? I arriba un moment en què la rúbrica diu que la persona A i la persona B tenen la mateixa puntuació, diguem-ho així, estan empatats. Per tant, tu has de fer la diferència. Tu has de fer la diferència, perquè hem mirat el currículum, hem mirat l'oposició, hem mirat experiència, tal, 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 i tots tenen màxim que poden tenir, és un 10, doncs aquest té un 9 i aquest té un 9. Ah, i només tenim una plaça, aquí triem. O en un concurs públic de aquest proveïdor em dona un tal rúbrica i aquest em dona tal rúbrica. Bueno, doncs és molt fàcil. Digues-li que te rebaixi un 10% i el primer que presenti un 10% menys, aquest se'l donem. I després surten coses raríssimes com que li donem el concurs públic al Florentino Pino, etc. No? Al Florentino Pino, no, al... Vaig preguntar, què feu quan teniu aquest conflicte d'interès que us surten igual? El 99% de persones van dir que triaven el que ja coneixien, si el coneixien. Treballant. Si el coneixien personalment, s'abstenien. Perquè veien que podia haver-hi un biaix de conèixer-se personal. Però quan la coneixença no era personal de la vida privada, sinó que la coneixença era de feina, que treballen bé, m'argumentaven bé. I em deien, no, no, en cas d'igual rúbrica, igual puntuació, i he de triar una persona, jo garanteixo el servei al ciutadà. I jo no m'arrisco. Per tant, dono la feina al que ja sé que treballa bé. Dient allò de, más vale lo bueno conocido que lo mejor por conocer. Forçant el refrán, no? Jo tinc conflicte d'interès ahí. Per què? Perquè acabem en l'efecte Mateo, bíblic. Donaré més als que més entenen i no donaré ni als que no entenen. Si tu fas servir aquest criteri, ben argumentat, eh? Ben argumentat. Per això ho dic, anem a gestionar el conflicte. No, no hi ha un conflicte d'interès personal, perquè quan hi ha un conflicte d'interès personal, el 100% se m'abstenia. El dia que hagi de triar-se qui ve, com que jo el conec personalment i això me pot influenciar, jo us dic que no vull estar-hi, que la entrevista la feu vosaltres i tal, perquè jo el conec i crec que pot estar esbiaixat. Aquest és un tema, dir, bueno, precisament perquè ets conscient, pots gestionar aquests interessos. Dic, sí, però i si penalitzo precisament perquè el conec? Jo m'abstinc i no prenc decisions. Però aquí el que decideixen és, quan no és una coneixença personal, sinó de professional, jo prioritzo els que conec. I vaig dir, bueno, doncs jo això ho veig conflictiu, per què? Perquè el, entre cometes, jove, el que no ha entrat en l'administració pública, no li donem una oportunitat, no està en igualtat de condicions. Donem més als que més entenen. Els que ja han entrat ja estan dintre. I els que no han entrat no els donem la possibilitat. I llavors me van fer la rèplica de, Begoña, i si no funciona? Llavors tindràs una informació sobre que la teva rúbrica és dolenta, perquè estava donant una mateixa puntuació quan no era correcta. M'arrisco a contractar el nou? No ho sé. Vull que hi hagi una discussió sobre el nivell de risc. Què estic dient? Que estic dient que no hi ha igualtat d'oportunitats.
que el que ja té un peu a casa en té més peus. I no, l'objectiu no és fer sentir malament a ningú, és anem a pensar-ho. Llavors me van fer la pregunta de Begoña, i com ho fem? I vaig dir, doncs jo a vegades sóc partidària de echar-lo a suertes. Quan no tinc criteri, lo echo a suertes. Però en aquest cas tinc un criteri, donar noves oportunitats. Dona noves oportunitats, perquè el menys avantatjat és el que no ha treballat mai per a l'administració. El menys avantatjat. Per tant, els conflictes d'interessos no són dolents. El que és dolent és no gestionar-los. Cal gestionar quin és el conflicte, quin és el valor en conflicte, veure si m'estic centrant en la persona que pren la decisió o en la decisió, i cal veure que a què li dono més importància, a la persona que té el conflicte o la decisió conflictiva. Si és un conflicte no només personal, sinó de l'organització i del prestigi i reputació de l'organització. Acabem. Ara fareu grups i us dono tres feinetes. Les dues primeres són molt curtetes i, per tant, espero que coordini una miqueta el grup, sàpiga posar un timing que doni temps a fer les tres feines. Les dues primeres preguntes són tres feines. La primera feina és, precisament com que aquí la prioritat d'una administració ètica és la ètica de l'organització al servei de la ciutadania, primer ètica cívica i ètica de l'organització, qualitat total, jo vull saber què espera de mi l'organització. I a vegades no està clar l'encàrrec. Donem per suposat que ja saps el que s'espera de tu. Doncs bé, la primera pregunta que us demano que contesteu és què espera de tu l'administració pública, així en general, el teu departament? Segona part de la pregunta, però a tu no t'agrada que ho esperi. Però a tu no t'agrada que ho esperi. La primera pregunta no us la faig perquè ja la dono per bastant senzilla. Què espera de tu l'organització i a tu t'agrada que ho esperi? Doncs eficiència, resolució, cortesia, amabilitat amb els ciutadans, capacitat d'innovació i de participació a nivell d'equip. Això, més o menys, no cal que ho pregunti aquest any. Però sí, m'interessa molt. Què espera de tu l'organització i a tu no t'agrada que ho esperi? Perquè ahí tinc un conflicte d'interessos. A tu et poden obligar a fer, però no et poden obligar a voler fer. I quan un no vol fer una cosa, la fa malament. Sense interès. Ahí tenim conflicte d'interès. Segona pregunta, segona feina que vull que feu. Aquesta és molt més creativa. Una administració pensada i pensant és una administració que innova des de la trinxera. I des de la trinxera vol dir des de jo soc qui està veient el problema del ciutadà. Tu que estàs en la cinquena planta i jo que estic aquí a peu de carrer, veig el problema del ciutadà, me l'està explicant, me l'està escoltant. I tu m'has posat una creueta en un, dos i tres, però la creueta no m'esgota tota la problemàtica que té el pacient. Hauria de posar-te unes ratlles per explicar-te que en el teu aplicatiu informàtic no entra la biografia d'aquest pacient o d'aquest ciutadà que jo estic escoltant. Per tant, la innovació passa perquè tu participes amb la proposta d'iniciatives a la teva administració. I aquí ve la segona pregunta. Què no espera de tu l'organització, l'administració per la que tu treballes, i a tu t'agradaria que ho esperes? Tu tens idees per millorar el teu servei. No estic parlant d'una innovació top 10, de patents, ni de res d'això. Estic parlant de petites variants que millorarien la intervenció, l'acció al ciutadà. Què no espera de mi l'organització, l'administració, i a mi m'agradaria que ho esperés. Perquè estic disposat a donar-s'ho. Perquè he fet un màster, perquè he fet una formació. I trobo que això és molt important. Hem de deixar de fer això. Hem de deixar de fer així i això. I crec que ho hauríem de poder fer millor d'aquesta altra forma. I la tercera feina, aquestes dues primeres són senzilles preguntes, que són a títol més personal, però estaria bé que ho contestéssiu primer a títol personal i després ho poseu una miqueta en comú, perquè després hi haurà un interlocutor que representarà el grup i ho treballarem aquí en conjunt. Val? I ara anem, sí, a digue'm en la teva feina algun conflicte d'interès. No pretenc que el resolguis, eh? Digue'm el conflicte d'interès.
És un conflicte d'interès en privat públic? Per exemple, aquesta mania en què determinades administracions locals, els que treballin per al poble, siguin del poble. Què passa? Que no hi ha treballadores socials en Olot? Hem d'anar a buscar-les a Barcelona? L'altre dia discutíem això. Per quina raó creus que és millor que la treballadora social que treballarà a Olot sigui d'Olot? Perquè potser hi ha motius professionals que fan que millor que la treballadora social no sigui d'Olot. Ah, però si no és d'Olot, no coneix Olot. I per què tens un privilegi el fet de viure a Olot? Ai, aquí cal discutir-ho, jo no ho sé. Però si he decidit que prioritzaré per treballar a l'Ajuntament que siguis del poble, perquè són diners de l'Ajuntament. I per tant, vull crear empleo de proximitat als que són d'Olot, bueno, ahí hi ha conflicte d'interessos. Que estic mirant que sigui gent que se contracta gent del poble i per tant l'administració és una empleadora i per tant beneficia als que se paguen els seus impostos, és un argument bo. Però l'argument de per què si la treballadora social millor que sigui d'Olot però no n'hi ha, i realment millor que sigui d'Olot el fet de ser un olotí és millor treballador social que el que ve de Barcelona que coneix molt bé la immigració hondurenya problemàtica que tenen a Olot? No ho sé, però necessito crear espais on això se discuteixi. Per què aquest és un criteri, que sigui d'Olot? De manera que necessito que em digueu quin és el conflicte d'interès. Si és un conflicte d'interès privat-públic, si és un conflicte de lleialtats de deures a dues administracions, si és un conflicte ideològic o econòmic, o les dues coses, i per últim, si a l'hora de resoldre el conflicte, què creieu que hem de centrar-nos més? En la persona que té el conflicte i per tant bastaria en apartant-lo de la decisió o que fes una abstenció? O igualment, malgrat que fes una abstenció, el conflicte està igual? A vegades creiem que estem resolent el conflicte fent que la persona faci una abstenció. A lo millor fent una abstenció augmenta el problema, perquè s'ha de centrar en la decisió, no en la persona que pren la decisió. M'agradaria que fóssiu capaços d'explicitar algun conflicte d'interès. I us puc dir que n'hi ha molts. El problema és quan no en som conscients i, per tant, no els gestionem. O els gestiono jo sola, des de la meva ètica personal. I ahir és quan tenim l'arbitrarietat de l'administració. Que davant del mateix regal que és una entrada per anar al museu, un diu que això s'ha d'acabar, no tenim per què els de l'Ajuntament tenir un privilegi per anar al museu i per tant se regalen a la ciutadania, i si el museu el que vol és que la gent vagi al museu, doncs que regali els museus a la ciutadania. Però per què regales a l'administració pública? Doncs hi ha gent que posa les entrades al museu gratuït per a disposició dels funcionaris, hi ha gent que no accepta les entrades, hi ha gent que se les queda el regidor o la reparteix a la ciutadania. Quina és la millor opció? Com es gestiona el conflicte d'interès? Bueno, resulta que el codi diu que millor no acceptar cap tipus de regals. I tenim un codi de valors que diu millor no acceptar cap tipus de regals. Altres que diuen, no, fins si no arriben a 50 euros, quan val entrar al museu? Ara ja t'estàs mirant, buscant quants diners s'estan donant, si estan donant 100 entrades. I cada entrada val tants euros. Ah, s'estan donant tants diners, eh? Ahir tenim maneres de com gestionar els regals de cortesia, com gestionar la presa de decisió sobre seleccionar persones, seleccionar proveïdors, etcètera, etcètera. Anem a fer ara això? Aquestes sí. Tres... S'han quedat clares els deures? Sí, ara... A veure, avui en lloc de fer tres grups en farem dos, de sis persones cadascun, perquè hem tingut algunes baixes. Recordeu que normalment en grup treballareu una horeta. Ara us traurem el paperet de colors i us... Entremig podeu passar i fer un cafè i us ensenyarem les aules. Tornarem aquí més o menys cap a un quart de 12 per posar-ho en comú i per fer les conclusions de la doctora Román. Per tant, us donem el paperet.